Va començar ahir la nit amb un grup de gospel, el Tastet de Gospel, que és el nom del grup, que va ser molt lluït, va haver... Eren molts ells eren a vora de 50 cantant, que feia molta patxoca, i a la vegada també vam tenir l'església plena, que ho fem a dins la parròquia, que no ens ho pensàvem perquè estava ploguent i el temps no acompanyava massa. Però com que ja fa uns anys, bastants anys, que el divendres abans de la festa fem un concert de gospel, una mica la gent ja ho sap. O sigui, seguim la dinàmica d'anar contractant diferents grups de gospel i ja ens hi saben. Avui hem tingut el torneig de vòlei platja a dalt dels paratges de Can Frontana, que a més hem incorporat tot una col·lecció d'inflables per la mainada, i ha estat bé perquè el temps ens ha acompanyat, feia fred, però s'ha pogut fer, hi havia 12 equips inscrits, i llavors acaba amb un dinar, que així és com de germanor de tots els equips, i també ha estat molt lluny. El dinar l'hem hagut de fer aquí a la... O sigui, agafatet, passa que tenim la festa, l'anem repartint en diferents espais, i llavors, depenent una mica també del temps, utilitzem un espai o l'altre. Avui, en aquests moments, hem pogut fer la missa solemne a la parròquia, amb el cant d'Ogoits, però la veritat és que ja no hem pogut fer la processó perquè el temps no ha acompanyat. En aquests moments ballarem les sardanes i amb batolles, espero que també puguem ballar-lo si no se'ns posa a ploure. A la nit, un cop acabi això, a 11:15, hi ha les torrades amb anxoves, que ja no ens hem arriscat. Tot això estava programat per fer-ho a dalt les platges de Can Frontana, llavors això, el de la nit, ja no ens hem arriscat a seguir fent-ho allà dalt, i ho hem baixat a fer aquí a la casa consistorial per estar a Sopluig, perquè ja vèiem a venir que podia ploure, però sobretot que segur que farà, potser no plourà, però farà fred, perquè aquí a Batet el que tenim és que de seguida fa molt de fred. I intentarem fer-ho aquí a la casa, queda més justet, però bé, llavors hi haurà el ball i l'elecció de la pubilla i l'hereu d'aquest any, que també es farà durant el ball, es farà, i bé, intentarem que sigui el més lluit possible, malgrat poguem-t'ho fer fora, sempre pots inquivir més gent i poguem-nos desenvolupar amb més comoditat. No ha sigut així, però bueno, és la primavera i aquest any la tenim d'aquesta manera. Demà, demà al matí, ja ubiquem la festa en un altre espai, que és l'altra ermita que tenim, que és la Trinitat, que està a la part alta de Batet. I allà també es fa l'ofici solemne amb un cant d'Ogoits, o sigui, tenim dos cants d'Ogoits, un de la Santa Maria i l'altre de la Trinitat. I llavors fem un que és la sardana vermut, es fan dues sardanes amb vermut, i també ball amb batolles, amb l'actuació dels batollers, que són els timbalers que tenim aquí a Batet. I llavors ja d'aquí passem a la tarda, que és quan la mainada podrà disfrutar més, sempre i quan el temps acompanyi, en el paratge de Can Frontana, dels inflables, i llavors ja venen les sardanes, el ball amb batolles i el ball de fi de festa. Avui vendrem números per sortejar un xai, que demà la gent haurà de venir demà per saber si li ha tocat. Bé, una mica, aquesta festa, la veritat és que és maca, perquè recuperem, ens venen a visitar molta gent aquí a Batet. Ha anat passant en el temps que molts masovers, al fer-se grans, els pagesos que hi havia, s'han anat retirant i s'han anat a viure a Olot, s'han anat incorporant gent nova, però per la festa conflueix tothom. Thank you.
Sabeu que l'any passat va ser el primer any que Batet vam incorporar en aquesta elecció el tema de l'hereu. Vam anar a l'hereu a concursar amb tots els altres hereus, pobilles i hereus dels barris d'Olot i els pobles de la Garrotxa. Nosaltres us he de dir que concursem com a poble, no com a barri. I amb aquestes que l'hereu, el primer hereu que tenim, va i surt escollit hereu de la Garrotxa, a més a més. L'Omar de Can Bor. Avui ell deixarà el càrrec a un altre hereu, de Batet, o sigui, com a hereu de Batet deixarà de ser-ho, però com a hereu de la Garrotxa continua fins a la tardor. I encara té la possibilitat de ser l'hereu de Catalunya. Bé, jo ara cridaré la pobilla de l'hereu d'aquest any. La pobilla d'aquest any... ara passen aquelles coses que te'n dones compte que et fas gran. Perquè precisament la pobilla d'aquest any és el que més el gró de Can Casals. Que és casualitat que és d'una divisió. Inés, pots venir? I l'hereu, piquem malalt, i ja veureu per què, i també queda una mica entre família, perquè l'hereu d'aquest any és en Ramon Mas Oliver de Cal Marxant. El Ramon Mas Oliver, fill. El meu pare es diu igual, ja sortia. Bé, doncs ara, perquè vols proclamar, els hi posaré... intentaré posar-los a la banda. Pobilla. M'imino molt perquè des que l'Ariadna, la pobilla, l'Ariadna Mata vol que vaig posar al revés, i l'hereu que... això m'ajudarà a l'Omar. Ell que ja té experiència. L'Omar, com a hereu de la Garrotxa, ha hagut de seguir bastants protocols, ha hagut d'assistir a molts actes que s'han fet a la comarca i Olot. I té una certa experiència.
Bé, per l'altura li farem, la Carlota li farà entrega d'un ram molt bonic. Gràcies, Tura. Gràcies d'haver vens a representar tot aquest any com a pupilla de Batet. Ha assistit a tots els actes que hem celebrat a Batet i amb la seva presència bé, queda la cosa molt més lluïda. I ara per l'Agnès també li farem un entrega del ram i un detall de Cal Marxant. Per l'Omar també tens un detall d'allà de Cal Marxant. Espero que t'agradi, no sé si ho voleu desembolicar aquí, però calma. Això va en Ramon. Ho faig bé, eh? No, en compte, perquè els primers anys hi havia uns merders. Moltes gràcies, Turi i Omar. Ens anirem veient igualment. Ara l'Agnès i en Ramon ens representaran tot aquest any. No sé si anirem a la 10 a concursar, això ho hem d'acabar a decidir a casa, eh? Però bé, esperem que sí. Molt bé, moltes gràcies a tots. Us esperem demà també a tots els actes que fem de la festa i amb si el temps ens acompanya. Si dediquem un pas. Bé, doncs, com a actes, com a hereus i pobilles de Batet, hem hagut d'anar a la Fira del Fajol, a la Sega del Fajol. La primera, que va ser quan ens van dir que érem hereu i pobilla. La primera festa de Batet. I la 10, no? Sí. I després a l'acte de l'elecció de pobilla i hereu de Garrotxa. Potser va ser quan vam tenir més nervis, no? La 10? Sí, va ser el... Estàvem més neguitosos. Més vam ser els primers de sortir, no sé què, com anava tot. Sí, llavors sí que hi va haver amigues de nervis. Es va superar bé, perquè els dos primers ja vam sortir de seguida i ja... Va anar molt bé. Sí, ens ho vam passar molt bé. Vam passar molt bé. A més a més, hereu de la Garrotxa, no? Sí, també. Bueno, i aquests nois, t'han explicat a tu una mica com va, què és el que heu de fer, o arribes sense saber ni res? Bueno, jo he nascut ja aquí a Batet i per tant ja he anat veient una mica els anys com han hagut de participar les pobilles, sobretot en els actes de Batet. El que has de fer és una presència i en els actes que es fan en el poble, a la festa i bueno, les diferents activitats que es fan. Ets el segon hereu d'aquí de Batet? Com te sentes? Bueno, ara mateix bé, perquè el primer ha quedat molt amunt, el gestor està molt alt i aviam intentarem superar-lo, o si més no igual, però estic molt orgullós de ser hereu de l'Omar i aviam si hi ha sort aquest any. Segur que ho faràs molt bé, no? Ja independentment de si continues fent hereu o no de la Garrotxa. Bueno, suposo que sí, però ja es veurà. Com ha dit l'Agnès, tampoc és... S'ha de fer acte de presència i intentarem fer-ho el millor possible.